Avui tenim als nostres estudis el cantautor mallorquí Suso Reixach. En Suso Reixach va començar la seva carrera musical l'any 1997 a la publicació del treball Sense Sabreró, d'aquell primer treball. Fins avui han passat 11 anys i dos treballs més, Immersions l'any 1998 i Sempre als meus ulls el 2001. Les seves cançons ens xerren de la vida i de l'amor d'una manera delicada i personal. Escoltant la seva música, ens venen al cap noms com Jaume Sisa o Cat Steven. Suso Reixach canta suau amb veu greu, les seves paraules arriben en claretat a qui les escolta. Possiblement sigui per això, per l'importància de la paraula, la seva música, que ara s'ha decidit a escriure un llibre que sortirà el pròxim mes amb el títol De l'amor i els seus aromes. Per xerrar de tot això, és avui en nosaltres en Suso, en el nostre espai, en el nostre programa. Benvingut, Suso. Què tal, com estem? Què poden dir de l'amor? Què poden dir de l'amor? Que no s'hagi dit ja. Que no s'hagi dit. Jo crec que, mira per on, en el llibre, sí que se xerra d'una part de l'amor que no és massa coneguda. Mira, no estic preparat, això m'has fet aquesta pregunta, i curiosament has endevinat. És a dir, en aquest llibre se pot descobrir coses que no, que tuen quotidianament, però que nosaltres no som conscients. Parteix per aquí, parteix de la manera d'atreure les altres persones, que moltes vegades s'atreven unes a les altres d'una manera inconscient, i d'una manera física. És a dir, nosaltres moltes vegades ens pensem que és amor, una qüestió emocional, i de vegades és produït per un motiu físic. I aquest és el tema aquesta és l'excusa per començar aquest llibre. Hi ha qualque relació entre la teva música i la teva primera novel·la? Bé, una relació, sí, hi ha una relació, perquè tant les meves cançons com aquest llibre inclouen situacions i fets comuns. És a dir, jo diria que les cançons seria una, com una fotografia, és una emoció, un sentiment puntual que tu estreus o vomites, entre cometes, no? Damunt d'una cançó, que pot ser un minut i mig, dos minuts, tres minuts, pam. En canvi, el llibre és tan llarg en el temps, no?, que vas incorporant diferents estats que tu vas tenint al llarg de la escriptura de la novel·la. No? Els seguidors de la teva música creus que se veran una mica reflectits o veuran un fil conductor entre el Suso Reixach músic i el Suso Reixach escriptor? Ah, tu comentaves que les meves cançons xerran de la vida i de l'amor, i normalment la gent que escolta les meves cançons escolta les meves cançons perquè s'identifica. No? Són vivències que un es posa damunt una cançó i que després ve un altre i diu això pareix que està cantant el que jo estic sentint o jo he sentit. Sí. En el llibre això se multiplica per molt, no? En el llibre surten reflectits pues, sentiments personals, però al mateix temps sentiments inventats, no? Surten personatges de diferent tipus i, entre altres coses, l'amor vist de moltes perspectives diferents. En quin moment és el moment que decideixes escriure aquest llibre? Se van produir un caramull de casualitats, no? Passava per davant d'una televisió i escoltava una notícia que xerrava d'un tema, i el diari m'ha sortit aquest tema, m'anava d'excursió a un lloc i el guia m'explicava que passava qualcosa damunt d'aquest tema i al final vaig decidir, passa qualcosa en la meva vida que m'està empenguent a escriure damunt d'això. És a dir, un cúmul de circumstàncies se van anar donant perquè tu decidissis posar-te a escriure aquest llibre i concretament d'aquest tema, no? De l'aroma de l'amor, no? La història més no, aventura no és tan romàntica com un aroma, sinó estem xerrant de les feromones. Aquestes olors, i moltes vegades, quasi sempre inconscients, que nosaltres desprenem i que les altres persones senten, no? De vegades a tu una persona t'agrada molt i la mateixa persona a una altra no li agrada tant. És perquè l'olor que desprèn, aquest olor, entre cometes, no? Hi ha un òrgan físic que no som conscients que existeix, però que existeix i que no només tenim nosaltres humans, sinó que els animals funcionen igual. És a dir, que dins l'amor hi ha un factor animal que, per tant, no coneixem.
I com ha estat el teu procés per conèixer, per adintre-te en tot aquest món de les feromones, que m'ho vull imaginar que no és un tema que se pugui xerrar una conversa de bar, no? Ha de ser una cosa que has de cercar una mica informació de... Sí, clar, quan te trobes en tantes vegades en el mateix, decideixes en un moment determinant, dic, mira, si hem d'escriure damunt això, doncs m'ho hem de documentar, i no només documentar, no només cercar llibres o revistes o internet, sinó que a més entrevistes amb persones, amb manescals, en metges, en el món de les feromones es present diàriament entre nosaltres, no? El que passa és que entre humans, quan tu no som conscients, però sí, per exemple, el que són les orugues d'espins, haureu vist les bosses, no les bosses de les orugues, sinó les bosses de plàstic aquestes. Sí, perquè les bosses aquestes són bastant molestes, no? Unes bosses de plàstic estranyes, que realment el que hi ha és un mascle de soruga que fa, bueno, és una trampa pels mascles de soruga i s'utilitzen feromones, és a dir, realment les feromones atunen són animals i nosaltres no deixem de ser animals, no? I què és el més interessant que has après en aquest procés de creació d'aquest primer llibre, Sussó? El que he après és que... Què en destacaries, aquest procés? No, el que destacaria és que te'n dones compte de que per un moment tot pot passar. És a dir, tu de vegades relates una història concreta, i tu el que intentes és plasmar el que tu... Una història, me refereixo a una història real, no? Una història real, tu intentes plasmar el que és, no? Però, en canvi, en una novel·la, que és ficció, tu, tu no és que manipulis, sinó que crees així com tu vols. És a dir, no necessites una persona determinada, sinó que tu la crees, i aquesta persona pot ser la suma de diferents aspectes d'altres persones. Per posar-te un exemple, no? Tu pots sentir una emoció i l'escrius, però també te pots inventar una emoció i també la pots escriure, no? Te pots ficar en diferents personatges i dius diferents persones en el mateix temps. Això és el més, crec que jo, el més interessant. Viure un parell de personatges alhora, no? Personatges que per ventura estiguin molt allunyats de la teva manera de ser. Exacte, sí, però no? T'has de ficar a dins i clar, has de pensar com ells, i fins i tot ser una dona o ser un home de 80 anys. Això és el interessant, és que te pots ficar, te pots disfressar en diferents personatges i un demanarà, tu ets aquest o tu ets altre. No, jo no som cap d'ells, cap dels personatges, i som un poquet de tots. Un poquet de tots ells. Ja quasi per acabar, perquè el temps me l'està tirant damunt, quina seria per tu una bona raó per llegir aquest llibre? Si fossis un lector. Una bona raó és per això, per descobrir una part de l'amor que normalment no coneixem, no? Suposo que hi ha persones que ho saben, però que la gran majoria desconeix, no? Que l'amor de vegades se mou per altres aspectes més físics, i ho diu una persona que escriu de l'amor utòpic, que diríem, no? De la màxima expressió de l'amor en les meves cançons, però que simultàniament ha descobert en aquest llibre que també hi ha altres factors. I te diria que llegissin el llibre, perquè aquí hi ha moltes coses, hi ha amor, hi ha ciència, hi ha sexe, hi ha estats de consciència, modificacions d'aquests estats, hi ha misteri, hi ha tensió. Bé, crec que és un llibre que, encara que l'hagi escrit jo, crec que és entretingut, que és el més important al final, no? Molt bé, idò, estarem al tanto de quan surti aquest llibre. I res, agrair-te molt que hagis estat amb nosaltres, en xerrat amb en Sussó Reixac, que presentarà el pròxim mes de juny el seu primer llibre, De l'amor i els seus aromes. Moltes gràcies, Sussó, per haver estat avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, i feliç de tornar.